El Cantàries Tortosa, tot i les fins a 6 baixes en què afrontava el darrer partit de la primera volta de Lliga, va oferir una de les millors versions que ha completat com a visitant fins ara. Els de Claudio César Prieto van sortir molt posats al partit i es feien amb els regnes del marcador des d'un primer parcial que es tancava amb un 22-28 favorable. La reacció de l'Alpicat li va permetre, però, donar-li la volta al resultat i marxar al descans amb una renda de 3 punts amb el 45-42. A la sortida dels vestidors del conjunt tortosí, liderat per Joel Kindred i David King, autors dels 26 i 25 punts respectivament, van protagonitzar una gran remuntada. El tercer quart finalitzava amb un parcial de més 6 per als de la capital del Baix Ebre, amb un 14-20 que els tornava a situar amb avantatge. D'aquí al final, l'eficàcia de l'equip més anotada de la Lliga en aquesta primera volta es va posar de manifest. El Cantàries va saber administrar la renda i ampliar-la amb 5 punts més de marge fins al definitiu 73-81. Amb aquest triomf, els tortosins trencaven la ratxa de 4 derrotes seguides fora de casa en un partit en el qual es va produir el debut del darrer fitxatge, Figimantas Cosarevas. El basi lituà se li va poder tramitar la llicència per aquesta mateixa jornada i va exhibir molt bones assistències i un gran treball defensiu.